Ràdio Llançà, 90.0 FM. Vinga, moment complicat dels dimecres. Estem amb en Lluís Landot, de les veus del Cap de Creu, amb la seva celebrable Assumpció, i ara ens farà les cròniques de la República. Lluís, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, què tal, noi? He tornat a venir avui, sap? És que com que és el dimecres i a mi em va molt bé pel mercat, doncs he aprofitat que el senyor Landot em baixi. Vostè? I per no anar i venir, esclar, no el faré pas anar i baixar. Doncs Vostè deu anar a mercat i ja deu enganxar, no? Sí, m'ha agradat molt perquè no tinc gaire costum de veure nois tan joves i guapos com tu. Gràcies, preciosa. I deu arribar aquí amb més de 14 carajillos. Què vol fer, no?, del mercat fins ara? Sí, hem anat a dinar també, Avui he convidat jo. No està pas res obligat, Vingui, Lluís, de què parlem avui? Bona tarda. Temes d'actualitat? Temes d'actualitat... Que no vol dir sempre graciosos. Que no vol dir sempre graciosos, no. Ara hi ha un tema d'actualitat que es belluga en plataformes que ho fan moure que parlen sobre la eutanàsia. Complicat això, paliagut. Sí, és poliagut, sobretot si no s'ha depilat la persona, però si no, no hi ha cap problema perquè és de morir-se en pau, de morir-se dignament. Que és allò que aquell l'Eduard Ponset diu que no està demostrat que tots tinguem que fer. No. Perquè ningú ha demostrat que vostè o jo ens tinguem que morir. No està pas escrit, No està pas escrit. De tota manera... Fins a dia d'avui s'ha demostrat que som immortals. Som immortals, però ens morim per culpa d'alguna coseta. Com ho sap que vostè es morirà? Jo no, però els altres veig que sí. Els altres sí. Bueno, almenys no hi són, com moltes passen pel carrer i no els veig més, no sé. De vegades toquen campanes i dius, s'ha mort fulano. Jo m'ho crec, tranquil·lament. No. Adéu-siau, Clareta, que es diu. No. Doncs és sobre aquest tema que voldria jo fer hincapié per... Com traduiríem hincapié en català? Clavar-li el peu. Fins al fondo. Clavar-li el peu fins al fondo. I aquest tema l'ha tractat en les veus del Cap de Creu? Sí, és el que sortirà el pròxim dia. El pròxim dia. Vostè el té en primícia, com aquell que diu. El direm primer a Ràdio Llançà, que no pas en el diari. Me l'he tingut que imprimir jo, Sí, esclar, li he passat jo amb un correu electrònic. Perfecte. Email. Emilio, tiri. Doncs miri, el tindré que llegir perquè, esclar, té que vostè comprendre que això és un article que va per escrit i aquí a la ràdio és molt difícil que jo posi els papers en algun lloc i que els ràdio-oients se'n donin compte del que està escrit. És una cosa com ens passa al nostre cos, ho llegeixi. Una inclemència que té la ràdio que no es veu si no hi parles per al micròfon. No sé, un dia inventaran una cosa que tu a casa teu puguis veure i sentir parlar. Ves que no sigui la tele. Esclar, la tele és veritat, ja està inventat. Bueno, de tota manera, vostè no en tenen aquí de tele. I això d'aquí dalt què és? No, però vull dir que nosaltres ens veiem... A Llançà no en tenim tele. No tenen tele. Bueno, el dia que tinguin tele, doncs ensenyarem els papers en el display i ja m'estalviaré la gent que llegeixi. Ara, de totes maneres, em disculparan si m'encallo una miqueta, perquè això és un article que és per estar llegit els lectors, no jo mateix. Doncs vinga, anem a sentir les reflexions d'en Lluís Landot des de les veus del Cap de Creus sobre l'eutanàsia. L'eutanàsia. I ara per ara que s'està lluitant per despenalitzar l'eutanàsia i aconseguir una mort digna, em ve a la memòria l'altre dia que anava cap a l'oficina em vaig trobar en Jaumet. Feia temps que no el veia i el vaig trobar molt desmillorat. Caminava poterranc i feia molt mala cara. Sí, miri, jo fa molt de temps que no el veig, aquest home, és veritat. Senyora, que no m'interrompeixi. Li vaig preguntar com anava i em va dir que molt malament. Estic molt cardat, bé podria rebentar ara mateix. Home, no ho diguis això, ja milloraràs. En demano la mort cada dia, avui fos i demà festa. El vaig deixar enrere tot prement-li el braç. I vaig pensar, quin gros problema té l'ésser humà que ha de lluitar per l'eutanàsia i arrossegar-se suplicant una mort digna. I és evident que el problema ens ve per una manca d'evolució del cos humà.
El cos humà ha quedat, des de les últimes modificacions evolutives prehistòriques, clavat en un punt en què el cervell no disposa de ressorts naturals per acomplir certs desitjos físics i fins i tot morals que anhelem com a persones. Parlem, per exemple, de la manera en què administrem l'aliment al nostre cos. Això és realment important i està relacionat amb el tema, ja que mengem per viure i vivim per arribar al morir. Aquesta funció, el menjar, es desenvolupa sense cap mena de dubte d'una manera bella, fastigosa, desagradable i impròpia de qualsevol ésser viu que es vulgui tenir per avançat. Encara ens tenim que posar el menjar al cap, prop del cervell, a la cara, dins la boca, per on parlem, per on besem i fins i tot hi respirem. És una clara manca d'evolució superior. Els llavis oliosos, les dents fetes molt bé a causa d'aliments que trobem deliciosos però que són fatals per l'esmalt dentari. Tot això és una prova de que fiquem el menjar al nostre cos per una zona equivocada. I l'alè, amb tota mena de pudors residuals de les menges i begudes ingerides, la glotis tancada contínuament i a correcuita per l'epiglotis, per evitar ennuegaments i afogaments que ens facin escopir els aliments mastegats i la saliva que els envolten. És una prova de que el menjar i respirar pel mateix lloc és incomprensible. És una temeritat fisiològica i les morts per ofegament alimentari així ho corroboren. I la cara, que és una de les parts del cos humà que més ens representa i identifica. Per molt guapo o guapa, per molt simpàtic o simpàtica, sigui el subjecte, té una part d'ella connectada a l'anus, via directa a la femta, tot per culpa d'haver d'ingerir la nutrició que després hem de digerir i defecar per la cara, on lamentablement encara hi comença el tracte digestiu. Tot això és una clara evidència del nostre estancament evolutiu. Si així tenim encara d'antiquat el sistema que ens fa viure, quin camí infinit no ens queda per recórrer fins que no desenvolupem un sistema d'autodestrucció, que quan els mínims corporals així ho indiquin i la quantitat de dolor i patiment ho aconselli, un cervell encara lúcid pugui fer acomplir el desig de morir del seu propietari. Quan serà? A quin estatus d'intel·ligència haurem d'arribar perquè sorgeixi el clic en què el cos humà mutarà el seu biològic aferrissadament a la vida, a qualsevol preu, per un sistema més en comunió metafísica amb el seu propi jo? Si de totes maneres morim quan el nostre cos vol, per què no hem de poder fer morir el nostre cos com nosaltres vulguem com a individus propietaris del mateix? Serà que el que podríem dir vida pura encara no ens fia de nosaltres? Està establert en algun lloc del nostre ADN que hem de viure eternament, arribar a conquerir l'univers, però no poder morir dignament de manera voluntària? Potser és que estem massa esproguits i empresonats per la religió, la societat, la medicina, o per les persones que ens estimen o per les que ens estimem. O potser ens espanta el què serà de nosaltres quan traspassem. És per culpa de tot això que el nostre cos no fa detonar l'explosió genètica interior que ens portaria cap a l'evolució de la mort voluntària. Cal desfer-nos de l'obcecació innata per la supervivència de l'espècie per permetre'ns poder triar la nostra personal hora de morir. I ens hem de deslliurar de les moltes cadenes mentals imposades des de temps immemorials. Només el poder triar l'hora de la nostra mort, quan els nostres indicadors físics així ho aconsellin, i aquesta sigui la nostra voluntat, raonada per un cervell encara en plenes facultats, en aquell moment
podrem dir que hem evolucionat per deixar de ser animals racionals i passar a ser éssers humans una mica més lliures i més feliços. És veritat que tenim certes opcions per finir segons la nostra voluntat, però estan rarament al nostre abast. Podem fer-nos assassinar, però obliguem a cometre una il·legalitat. Podem recórrer a l'eutanàsia, però ara per ara no és efectiva. Podem suïcidar-nos, però aquí ja hi entra el valor personal o el ser-hi temps física i mentalment. A més, pels cristians, és pecat. De moment, doncs, ens cal paciència, que és la mare de la ciència. Serà l'Homo creusensis qui dispararà la nostra evolució? Ens tocarà a nosaltres? Total. Tothom diu que ja n'estem una mica de tocats. Déu-n'hi-do, Mare de Déu, i això s'ha de llegir el lector del diari? Espès, Mare de Déu, s'ha de ser molt llest, Sort que la gent demà ho pot comprar en els quioscos i llibreries. Sí, però s'ha d'entendre, s'ha de llegir. Jo mateix m'ho tindria que llegir un parell o tres de vegades per acabar-me entendre-ho d'entendre bé, Sí, sembla mentida, És que vostè escriu molt complicat. Jo m'he quedat bocabadada amb tot això que ha dit. Jo m'he quedat amb la trobada d'en Jaumet, però més d'enllà ja no hi entès res. És que vostè no hi ha d'entendre res, vostè està aquí només per escoltar i callar. Després en Jaume s'ha perdut l'Assumpció. En Jaume també, sí, pobre. Sí, al final va morir molt més tard del que ell volia. Total, el que ve a dir aquest article m'ha semblat entendre és que no estem prou evolucionats. No estem evolucionats. Que tindríem que, en un moment donat, que a nosaltres ens vingués bé o... No pas a nosaltres. O la intel·ligència natural. En el nostre cos. Perquè, hauria d'implosionar. Evidentment, això algú dirà, podries tenir, jo què sé, 20 anys i agafar un berrinx i dir, doncs ara em moro, t'aprendre... Pel cul. Aprendre pel cul. I em morir. No. Hi ha tots uns indicadors corporals, físics i psíquics que mentre uns van caient el botó de la mort automàtica va pujant. Hi ha un moment que irien en paral·lel. I durant aquell moment de paral·lelitat seria quan tu poguessis triar el morir. Veient pel·lícules xorres que s'han fet com Kinshasa o no sé, aquestes que es cacen unes als altres, sí, és una pel·lícula molt xorres, igual. No ha pensat en fer-ne un guió d'això? De què? Doncs d'una intel·ligència diferent, o sigui, una evolució de l'ésser humà que arribés a morir en el moment en què creies que ja s'ha... No, però si vol dir que no funciona pas que ser cap pel·lícula, això tenia que ser la normalitat. Sí, però com que la normalitat crec que tardarà a arribar. Jo crec que tardarà, però tindria que ser. Mentrestant es podria fer l'espoiler amb una pel·lícula. Fem un spoiler. Però de totes maneres, jo el que li vull dir és que no s'espanti la gent, no seria allò de dir, ai, ara em moro perquè em ve bé. No, tindria que haver-hi certs condicionants fisiològics, per exemple... Com vostè, ara per ara, no va trepitjant-se els dallonsis, no? No. És una cosa impossible, perquè no li arriben a sota el peu. Doncs això seria com si diguessis, durant un temps te seguirien allargant, fins que t'arrossegarien a terra i dius, ara me'ls trepitjant. Nyac! I em moro. Una cosa que el mateix cos i la mateixa voluntat irien tot a una. I podria ser el cas que encara que t'arrosseguessin per terra no te'ls atrepitxessis o no te'ls poguessis trepitjar. Per tant, sempre la teva possibilitat d'escollir seria teua. No seria dir, ara em moro perquè tinc calor, ara em moro perquè tinc fred, ara la consola aquesta és l'antiquada, me moro, ara el telèfon que m'han regalat no és el que vull, em moro, no. Tindria que donar-se una sèrie de punts fisiològics i mentals. Quan he acabat de llegir l'article ho he trobat espès, però encara he entès alguna cosa, ara ja no hi entenc res. Després del que acaba de dir ara ja no ho entenc. Sí, home, seria com si el mateix cos es posés ell mateix sí, però això és el que diu l'article, però ara vostè me diu que, a més, tu podries triar. No. Ah, no? Només podries triar quan t'arrosseguessin per terra. I el cas de les dones? Doncs que li arrossegui una altra cosa, el que sigui.
Ella sabrà, si jo fos una escriptora, una reportera, li podria donar un exemple del que em podria arrossegar, que de totes maneres no és que això sigui mortal, però jo li faig un exemple de com les coses és una impossible durant uns moments de la vida, doncs durant altres moments, conforme va penjant, doncs que es despengés molt més. M'entén el que vull dir? Que No. la fisiologia cap a la mort i el poder d'escollir la mort fos una mateixa que es trobés en un moment de decidir. Li juro que no entenc res. Bueno, és que vostè és una mica espès. És que potser són aquestes coses que posa a l'orella, que no em sent bé. Treguis això de les Miri, orelles. amb els crits que fot, ja estic perdent audició i tot. Però treguis això de les orelles. No, sí, l'entenc bé, l'entenc bé. No, És que aquest noi és molt raro, perdó, l'altre dia també ho portava això. És una mena de sonotone. No, no sé per què suposa, és per la internet, segurament. no és per internet, és perquè vostè no, amb els crits que fa, no me mati els oients. Jo crido. És que de vegades m'atabalo. Sí, M'atabalo ja. perquè veig que no m'entén. Bueno, és el que passa que de dir-ho així s'han llegit. Això han escrit, com que ho pot repassar moltes vegades, Doncs això, demà la gent que compri les veus del Cap de Creus i s'ho podrà llegir S'ho calmament. podrà llegir i ho podrà fins tot, pair. què més donaria que algú digués una opinió de seva sobre aquests Exacte, temes? que la poden dir Vostè pel- no tenen connexió aquí, ni ningú entra per la porta, no es pot dir res en aquesta ràdio. Com que no es pot dir res, tothom que vulgui entrar pot entrar, Sí. Bueno, com que no veig que passi ningú. Està entrat vostè. Jo sí, perquè... No, però és que no passa ningú ni per la plaça ni res i a més està ploguent, que no ho veu. Ah, no, hosti, és que estic d'esquenes. Ah, Bueno, si em puc girar i veure si plou. miri, Plou, vol dir, jo tinc la roba estesa. Mare de Déu, se doncs vinga, estendre la roba de l'Assumpción. Demà tothom que llegeixi l'article de l'eutanàsia d'en Lluís Landot a les veus del Cap de Creus. I que opini. I que opini. Escolti'm, nosaltres tenim el ràdio@llanca.cat, tenim el 673 000 986, que per WhatsApp, que vostè no deu saber ni el que és, ens ho poden dir. Va suat, diu? Sí, es va suat. I amb aquests dos canals jo crec que poden fer, escolti'm, i si volen poden venir aquí a la plaça, entrar i opinar. I opinar, perquè és que el diari és per això. Vagi en compte que no vingui el capellà i opini sobre això. Capellà. I després la tindríem ben Ah, liada. no, capellà poc que podria res perquè seria algo fisiològic. Sí, clar. Sí, esclar, és com si fas a fer un pipí, però que et diu res el capellà, no? Tot depèn de l'acceptació que donguin els capellans de Déu d'aquestes coses fisiològiques. Ens parlem el dimecres que ve? El dimecres que ve li portaré un article més risible, potser. Més risible, o bueno, mentre sigui més entenedor. No l'entenedor. No, sí, jo l'he entès, l'article, el que no he entès és després la seva dissertació. És que està una cosa... No l'entén ningú, ja li dic que s'estudia una pagat i les coses més senzilles. Ni jo l'entenc, i mira que fa dies que treballa per vostè. Filosofia del Cap de Creus. Senyor Lluís, dimecres que ve. Dimecres que ve ens veiem. Fins dimecres. Sí. Fins dimecres. Ràdio Llançà, 90.0 FM.